Avui t'explicaré per què les classes particulars són un mètode obsolet i són inútils si el que busquem és que el teu fill aprengui matemàtiques. No que faci exercicis, no que copiï, no que memoritzi, no que ompli estona el seu temps llegint o resolent un exercici eh, copiant-ho de la solució ja donada. No. Si el que vols realment és que les entengui, que les interioritzi, una classe particular, una classe típica, no serveix. I que una classe no serveix, en el fons ho sabem tots, qualsevol persona que ha sigut alumne en algun moment de la seva vida. Si recordes, el que fèiem a una classe, quan érem alumnes, era escoltar el professor, fer veure que l'escoltàvem, alguns es dormien, altres es posaven a jugar amb qualsevol cosa que tinguessin entre mans, però la classe es basava en escoltar i, quan parlem de matemàtiques, com a molt, al final de la classe, realitzar algun exercici, on realitzar un exercici vol dir que el professor feia aquest exercici i l'alumne el copia. I ja la màxima evolució d'això era que un cop t'havia ensenyat com es feia aquell exercici, aquell prototip d'exercici, et posava uns deures, altres exercicis no resolts del llibre, juntament amb un exercici també prototip amb la solució feta, i la màxima dificultat, si volem dir d'alguna forma, era que tu a casa havies de fer aquests exercicis i el pròxim dia a classe es resolien. El més boig era si l'alumne havia de sortir a classe sortir a pissarra a resoldre'l i allà doncs es deia si està bé, malament i es corregia. Això és el nivell màxim on arriba una classe ja sigui particular o de l'escola o d'institut estàndard, on en el moment que l'alumne ha de fer alguna cosa per ell mateix, ho fa copiant el procediment d'un altre exercici pràcticament igual o copiant la resolució del professor que també els ha explicat. Això és la màxima dificultat a la que s'ha d'afrontar un alumne per suposadament aprendre matemàtiques en el sistema clàssic. Què passa? I és el que explico sempre, que les matemàtiques no són història, no són literatura, no són assignatures on hi hagin uns fets concrets que es memoritzin, s'estudiïn i que més endavant et preguntin per ells i l'únic que hagis de fer és replicar el que has llegit prèviament, el que has memoritzat o estudiat. Que és al final el més similar a una màquina, no? Simplement agafes un text, i ara doncs, amb la IA seria pràcticament el que podria fer la màquina, agafar un text, copiar-lo i davant una pregunta escopir la part del text que respon a aquella pregunta. Bé, les mates no funcionen així, mai han funcionat així i mai funcionaran així perquè no és una cosa concreta, memoritzable, que no? Simplement sigui fer un copy-paste d'un text i enganxar la part que et demanen, no. Les matemàtiques, la característica principal respecte a la resta d'assignatures és que són casos diferents, similars molts cops, però diferents, on s'ha de buscar una solució a un problema. Ja sabem que memoritzar no serveix, no? Perquè a cada cas que canviï, allò que t'has après de memòria no serà exactament igual i per tant la solució no serà a la que arribaràs, no serà quasi mai la correcta, utilitzant el mètode de memoritzar i aprendre passos concrets o fórmules concretes. Però el tema de memoritzar
En principi això, si estàs aquí, ja ho tens assumit i també ho he explicat molts cops abans. Per què una classe no serveix? Bé, l'alumne no fa pràcticament res. Com hem dit, la gran majoria de la classe està escoltant, o fent veure que escolten, en el pitjor dels casos, i en algun moment se li dona la responsabilitat de resoldre un exercici copiant el procediment que ha fet el professor o que té en l'exercici resolt al llibre o els apunts. No, així no s'aprèn res, com dic, que depengui del teu enteniment, no? D'entendre com es resol el problema. Perquè a la mínima que canviïn les condicions, com dic, doncs ja no estarem en les mateixes. El que s'ha de fer és que l'alumne practiqui, i practiqui molt, pel seu compte. Que tingui molts casos diferents als que hagi d'enfrontar-se i que es trobi a la situació de no saber com avançar, de no saber què s'ha de fer, de tenir informació que per una banda o no entén o no sap com utilitzar, i per l'altra també està mancat d'alguna cosa, d'alguna eina que tampoc sense ella no pot avançar. Doncs ja sigui la llei que ha d'utilitzar, el teorema que s'ha d'utilitzar, la fórmula, el que sigui. I a partir d'allà que l'alumne hagi de fer la part important de resoldre el problema, que és buscar formes de resoldre'l sense a priori tenir la informació o les eines necessàries. Ja sigui buscant a internet, ja sigui buscant els apunts, els llibres, ja sigui preguntant a companys, ja sigui preguntant a qualsevol persona que cregui que pot saber una mica, i concretament ja sigui preguntant al professor o la persona que l'estigui acompanyant i ajudant doncs, en aquest procés, no? Però el centre de l'aprenentatge no es produirà a una classe, mai s'ha produït a una classe. Els que troben bones notes, els alumnes que troben bones notes, i no només que troben bones notes, sinó que entenen realment les matemàtiques, ho són perquè, o per la feina, millor dit, que fan fora de classe, no? Les hores que estan estudiant, i millor dit, el temps que estan practicant, no? Tancant-se el cap, veient què funciona i què no, davant el dubte, buscant informació, preguntant. Això és el que marca la diferència. A classe al final és una exposició sobre un contingut que ja ve donat en el llibre, en els apunts, a internet, coses que ja estan donades. Però on realment l'alumne aprèn és, com dic, en ell mateix intentar anar solucionant aquells reptes, aquells problemes que el fan realment interioritzar aquests coneixements. I per tant, un sistema útil i pràctic per aprendre, millor dit, per entendre les matemàtiques ha de deixar de centrar-se en hores de classe, en fer tantes hores a la setmana de classe, en posar al centre això, les hores, no? De classes presencials, online, amb el professor, i centrar-se en una visió molt més àmplia on l'alumne tingui uns reptes, uns objectius a complir i on el procés d'aprenentatge es produeixi allà, no? En l'assoliment o no d'aquells objectius o reptes. I que la figura del professor, òbviament, sempre haurà d'estar allà, però que no sigui tant la d'exposar els coneixements que, com dic, ja estan replicats a qualsevol mitjà físic o digital, sinó que sigui el d'acompanyar i de guiar, que davant el dubte el pugui ajudar a resoldre. Tampoc servirà si el professor, davant el dubte, dona la solució directament, resolta el problema. No, el que ha de fer és guiar, és fer veure a l'alumne què és allò que li està impedint avançar i donar-li opcions o fer-li veure les opcions que té per poder avançar. Però potser algunes d'aquestes opcions no serviran i haurà de provar diverses fins a arribar a la que funcioni. Bueno, aquesta és la idea, no? D'aquest sistema d'aprenentatge on l'alumne pren la part proactiva.
de nou, on aprendrà més l'alumne serà en el temps que ell estigui implicant-se. En el sistema ideal, el professor hauria de tenir un paper secundari. Hauria de ser, com dic, el guia, el que resol els dubtes quan ja no podem avançar, però la feina l'ha de fer l'alumne. I per tant, el plantejar-se el sistema d'aprenentatge amb farem tantes hores de classe a la setmana està completament obsolet i és molt poc productiu i útil, perquè això només perpetuarà que els que facin coses fora de classe siguin els que realment milloren i els que no, doncs simplement invertir temps i diners extras en un servei que no deixarà de ser gaire diferent al que ja fa a l'escola o a l'institut. No? Invertir hores en una persona que li explicarà uns coneixements. No, el que necessita és aquest guia, aquest acompanyant, que li posi uns objectius molt clars a complir i que el deixi fer. I que quan no sàpiga com avançar, no tingui les eines per fer-ho, allà el professional, el professor, intervingui.